Però qui és el banquer i qui és el client? A veure. Home, per les imatges jo crec que podem deduir que el banquer és el Jordi Bosch i el client és el Jordi Buixaderes. I què? En principi entra angoixat i amb ganes de que li concedeixin el crèdit el Jordi Buixaderes, el client, i el banquer està més relaxat. Però al cap de 5 minuts les coses comencen a girar-se i el banquer s'acaba desquiciant. Exactament. La comèdia. És així. Quan algú veus el poder, que té la pell apalmana, que té la seguretat, que li diu, miri, els a dalt repassen en lupa cada crèdit que concedim i, clar, comprengui que... I de mica en mica li van desmuntant la parada, la comèdia existeix, clar, quina cosa més divertida que en fotre tant realment d'aquest que es pensa que ho té tot tan controlat i realment no. A part que jo crec que en Galceran fa una cosa molt intel·ligent, que, clar, tu et poses del costat del que demana el crèdit, perquè el comú dels mortals no som banquers, no? Som clients. Per tant, com que el client fa una estratègia molt bèstia, és com si ens donés pistes de coses que podrem fer nosaltres quan ara un banquer ens denegui un crèdit. Això revolucionarà els bancs. Que es preparin els banquers. Perquè, Jordi, hi ha alguna referència autobiogràfica en aquesta història? No. Perquè noms de bancs sí que en surten, És fumut perquè no pots explicar res. Almenys una cosa sí que es pot dir. Potser després d'aquesta comèdia, tots aquells directors d'oficina que tinguin la foto de la família sobre la taula, quan vingui una visita, la ficaran al calaix. Això fins aquí puc dir. Molt bé, molt bé. No, clar, és que t'arribes a plantejar moltes coses després de veure això. Potser hi ha molts banquers que estan en perill, i més en els temps que corren. Però no sé si hem de perdre la confiança. O sigui, ells no ens tenen confiança a nosaltres, en principi. Els hem de demostrar moltes coses. La paraula no val per guanyar-se un crèdit. Però no sé, en realitat, qui ha de desconfiar més d'aquí, després del que hem vist, no? Després de com van les Els clients poden ser perillosos, també. Sí, fins ara els banquers eren una gent que t'ajudava. I eren una gent simpàtica. Tu anaves a la caixa i el delegat de la caixa era una persona simpàtica que t'ajudava amb les iaies, vingui, posi aquests diners aquí, i tot funcionava bé. Ara no, han passat tot de coses. Vull dir, ha passat allò de les preferents, que vam creure en aquest delegat que ens venia una cosa i hem perdut els diners. Ara vas a demanar-los diners i no hi ha facilitats, és tot el contrari. Per tant, el seu paper ha canviat molt en la societat. I una mica és el que explica aquesta comèdia, no? Com amb la situació que vivim, els papers estan canviant, tots són vulnerables, fins i tot aquests que treballen a la caixa, que deies, treballar a la caixa és el millor que hi ha. Doncs ara també són vulnerables els que treballen a la caixa. És una comèdia, però en el fons estem parlant d'un drama, I tant que és un drama. Totes les comèdies són un gran drama. Ells dos ho tenen molt clar, que és un drama, encara que faci riure, perquè és el drama del que realment no té res, perquè ell ho diu. Vull dir, és que si no estigués desesperat jo no seria aquí. I el drama de l'altre, que ho tenia tot muntadet, però que en una època de crisi ell sap trobar-li el forat i fa que es desmunti aquell que tenia la seguretat. Per tant, ell acaba amb un drama terrible, a més a més. I quan es queda la companyonia que tenen una mica, ells acaben una mica, al final, després de l'hora i mitja, ja es diuen, hem arribat ja pràcticament a una relació d'amistat i ja pràcticament ens podem tractar com germans, no? Vull dir que tampoc l'enfrontament no és tan violent, ni tampoc es critica ni cap empresa en particular, ni cap sistema en particular. És una comèdia, i és per fer riure, Molt bé. Segur que agradarà molt, ja es veu. A més, feu una experiència molt curiosa, perquè l'estreneu a Barcelona i s'estrena simultàniament a Madrid amb un altre director i amb uns altres actors, que això no és massa habitual. Ja li havia passat amb el mètode Gronholm. Sí, és amb el que més s'assembla el procés del mètode Gronholm. Per casualitat, les dues produccions han anat alhora i no tenen res a veure una amb l'altra. No? El Sergi i el director... No heu parlat amb el Gerard Lovera. De Madrid, no. O sigui que potser Cinema Madrid serà diferent. Ens coneixem i som amics i tot, Jo crec que sí que serà diferent tant pel càsting que tenen com també pel director, però jo crec que és una de les gràcies del teatre. La gent podrà veure les dues produccions. De fet, al Gronholm ja li va passar. Molta gent que anava a Madrid també anava a veure el Gronholm en castellà. I és molt bonic, això, que en teatre passi una cosa així. Seríeu capaços de canviar-vos el paper? Ara pregunto, així, o sigui, quan... Ara mateix, no. No? Home, ara encara s'ha de rodar, no? Encara s'ha de rodar. No, avui no, però estic segur que us sabeu el paper de l'altre, ja, segurament. No. Sabeu el nostre i gràcies. Exacte. Ara més endavant seria possible? Sí, es podria fer. Sí, per què no? Molt bé. Home,
Hem de fer-li alguna pregunta al Sergi del Teatre Nacional. Avui s'ha presentat la nova temporada, les novetats. No sé si has pogut veure quin serà el cartell. No ho he vist. Però una de les notícies destacables és que les entrades aquest any costaran un 25% menys que l'any passat. Una bona notícia, no? Ho celebro moltíssim. Jo estic encantat que sigui així i espero que tots els teatres prenguin nota i que sigui una mesura que s'estengui a tots els teatres. El Xavier Albertí t'ha substituït al capdavant del Teatre Nacional de Catalunya. Quin consell li vas donar? Cap ni un. No, perquè ell és una persona que té les idees molt clares, que té un esperit realment encomiable i jo vaig dir que jo no sóc ningú per dir-te tu res. I ell ha tingut una època de transició que l'hem fet així. Ell havia entrat tota la temporada passada i ell jo crec que ha tingut prou temps per aprendre ell mateix quins són els mecanismes per dirigir el Teatre Nacional i crec que ha fet una temporada esplèndida. Ets un malalt de teatre, Sergi, perquè, esclar, has deixat la direcció del Teatre Nacional de Catalunya, que això deu desgastar, vulguis o no vulguis. I tal com acabes ja et poses a dirigir una obra que, a més, ha de ser una de les obres més exitoses de la temporada. Però quan ens agraden les coses, les feines són regals, no? Per tant, per mi dirigir el crèdit és una feina realment meravellosa, per tant no em suposa cap mena de sacrifici, al contrari. I una de les coses que més va sorprendre al final, a la temporada anterior al TNC, és que vas aparèixer a l'últim espectacle que es feia a la Sala Petita del Nacional, on feies una aparició al final, on clar, la gent no sabia que eres tu i et desemmascaraves. Ara estem veient aquestes imatges que recorden el títol de l'obra perquè és tan llarg. Ui, Atraco, paliza i muerte en Ahmanaspaj. Toma, un títol d'aquest senzillet de dir. I on, d'alguna manera, tu també te'n reies de tu mateix. Una cosa que la gent es va quedar molt parada. Va ser una proposta d'ells, del Marcel Borràs, i vaig dir que sí de seguida. A més, em vaig posar en mans dels dramaturgs més joves del país, que tenen 20 i pocs anys, no? El Nau, Albet i ell. I ho van escriure tot ells, i era una conya marinera, i jo em vaig prestar i vaig dir endavant. Bon final, bon final. Sí, Déu-n'hi-do. Escolta, estem celebrant els 30 anys de TV3. Vosaltres heu fet moltes coses a TV3. I cada vegada que hem convidat aquesta setmana aprofitem per veure algun moment de la seva història a TV3. I n'hem trobat algunes de vostres que són força gracioses. Comencem pel Jordi Buixaderes, per exemple. De fet, en principi és la vostra primera aparició a TV3. Sí, hem intentat buscar la primera. La primera. Ens consta que la teva primera aparició va ser a Poblenou l'any 1994, just quan va començar la sèrie. Aquí tenim les imatges. Parlant de la seva. Però si està igual. Tu, Jordi, sí, tens un pacte amb el diable o alguna cosa, perquè... Home, jo no diria tant. Home, Jordi, conserves, molt bé. És que ara, just per la funció aquesta, tinc el mateix, la barbeta, el cabell curt, sí, és veritat. Però no... Jo no podré dir el mateix. Ara anem a tu. Anem pel Jordi Bosch. La primera aparició del Jordi Bosch va ser cantant al programa de l'Àngel Casas Show. Feia una actuació musical amb el grup Guapacha Combo l'any 1984, fa 29 anys d'això. Unes coses que traiem. Ni te'n recordaves, potser, Jordi. No, sí, mare de Déu. Jordi, la meva Ribera. Ostres, jo pensava que trauríeu ja del Butafluix. Veus, aquesta no l'hem trobat. Ens constava... El Butafluix... O sigui, que aquesta no és la primera, potser? No, potser... Si fa, no fa. No, bueno, aquesta encara no... O sigui, es feien en el... TV3 estava allà al carrer Montaner. Sí. I el Butafluix em sembla que ja ho vam gravar, bueno, en un exterior, no sé si ja es gravaven aquí el Butafluix. No sé, però vaja, aquesta és una de les primeres, en qualsevol cas, eh? No està gens malament. Em recorda una mica el Toni Cruz de la Cinta, aquí, del look, oi? El Sergi Belbel va aparèixer per primer cop l'any 89, tenia 25 anys, era professor de l'Institut del Teatre, pareu atenció, el seu look en aquell moment estrenava en companyia de l'Abisme. Això era el de la notícia. Hosti, sóc com el meu fill. Home, 25 anys. Sí, no? 25 anyets. Molt bé. Bueno, en tinc el doble. Està molt bé, però Déu-n'hi-do, eh? Look d'intel·lectual, una tofa interessant, bé. No, home, sí, ja fa temps, era el look dels 80, està molt bé. I finalment, el Jordi Galzeran també té una estètica curiosa. L'any 96, ell estrenava Dakota i en el programa Revista de l'Espectacle explicava aquesta obra. Déu-n'hi-do. També molt jove, eh? Sí que estic
mica igual, eh? Sí, també, una mica. Sí, prou bé. Sí, sí. Ja tenies cabells blancs, aquí, eh? Sí, però no n'heu perdut gaire de cabell, en general. Home, perquè no m'enfoques des d'aquí. Doncs aquests senyors que feien aquestes primeres aparicions a TV3 fa molts i molts anys, ara són, en fi, una garantia de bona qualitat al teatre. I a partir de demà, al Teatre Villarroel de Barcelona, podeu veure aquest El Crèdit. Us ho passareu molt, molt bé. Senyors, molta sort i moltes felicitats i moltes gràcies per venir. Aquest aplaudiment! Gràcies.